Bé, bona tarda a tots els herois i heroïnes que han aguantat fins al final aquest acte, que ha estat molt interessant, però Déu-n'hi-do, és llarg explicar tot un programa polític i més quan s'ha treballat profundament com es demostra que ho ha fet la CUP d'Esparreguera. Jo vinc aquí a explicar-vos, no a nivell no política municipal, no soc d'aquí, vaig ser regidor de Vilanova i la Geltrú, és la meva ciutat, i des de fa 2 anys i mig em toca fer el paper de diputat, igual que el David i la Isabel, fins a les properes eleccions, després ho deixarem, i altra cosa mariposa. Vinc a explicar-vos per què ara s'inaugura amb aquestes municipals, que no són normals, no hi ha hagut unes eleccions municipals més decisives des de l'any 79, no hi han estat en aquest país, seran molt decisives a nivell polític, a nivell de decisió de la gent, d'aflorament d'alternatives i propostes populars des de baix, que dibuixaran el mapa d'un país construït des de les viles i ciutats, però inauguren un cicle electoral que té 3 estacions i que en aquestes 3 estacions, en qüestió de 9 mesos, ens hi juguem bona part del futur polític i de la reacció popular a la crisi, a l'estafa i a la imposició de l'estat espanyol sobre els nostres drets polítics com a catalans i catalanes, ens els juguem en aquests 9 mesos que vindran i aquestes 3 estacions polítiques. Les municipals, la CUP les afrontem amb tot el que hem pogut construir fins al moment. Fa 10 anys no existien les candidatures d'Unitat Popular. L'esquerra independentista resistia amb la idea numentina de que la independència era possible. I érem molt pocs els que ho dèiem, no érem els únics, però érem molt pocs. De que, a més, calia una revolució social, dèiem, no? És a dir, capgirar les tornes, que l'economia no governés absolutament totes les directrius polítiques, que es mantinguessin drets socials, drets laborals, drets a la vida, drets a una societat justa i lliure. Això ho fèiem des d'una posició de resistència. En 10 anys, l'esquerra independentista hem pogut construir, igual que molts altres moviments socials i populars d'aquest país s'han estructurat i han aflorat i s'han engrandit durant els últims anys, hem pogut construir el que ara presentem a les municipals. 160 i escaig candidatures d'Unitat Popular repartides pels 3 territoris dels Països Catalans, òbviament la immensa majoria al Principat, però també candidatures a Alacant, a València i a Mallorca. Un projecte construït des de baix, de forma assembleària, que manté un peu a la institució i un peu al carrer, que no oblida que el principal actiu d'aquest país i de les nostres viles i ciutats és la gent, no pas la institució, és la gent la que transforma les realitats, no les institucions les que transformen la realitat. Les institucions, en tot cas, són instruments, no pas actors en aquest joc. Ho hem construït tot el bé que hem pogut, estem preparats, tenim els motors engegats, hem afinat molt els discursos, hi ha 1.000 formigues de la CUP treballant en molts municipis i en moltes comarques d'aquest país, però segurament no és suficient. No és suficient per l'immens repte polític que tenim davant. No és un repte polític que assumim només per plaer o només per hobby. Estem davant d'una de les crisis més grans econòmiques que ha tingut mai aquest país. És a dir, mai s'havia arribat a un tant per cent d'atur, a excepció de punts als anys 90, però que ràpidament s'havien corregit a un nivell d'atur com el que tenim. Mai s'havia arribat a nivells de pobresa i de misèria, malgrat haver-hi recursos, malgrat ser una societat rica en recursos, però una mala distribució tan desigual com la que tenim ara. Però més enllà de tenir dificultats econòmiques, d'estar en una crisi econòmica, aquesta crisi no és només un accident. En aquesta crisi s'està desplegant un programa polític, ens estan aplicant un programa polític del qual, quan s'acabi, si s'acaba, no ens sortirem iguals com a societat. Pel camí ens estan desmantellant serveis públics, ens estan privatitzant serveis públics, ens estan traient drets socials, ens han prohibit la negociació col·lectiva com a treballadors i treballadores a les empreses i a les fàbriques. I això és bàsic, tothom que treballi en una fàbrica ho sap. Si no hi ha negociació col·lectiva s'introdueix un factor d'amenaça i violència per part de l'empresari contra els treballadors. Ens fan que tinguem por de sortir a protestar al carrer amb la llei Mordassa. No podem fotografiar la policia si agredeix els nostres companys perquè això és pena de presó. Ens estan traient drets polítics, drets a la lliure associació, ens estan traient mitjans de comunicació, estan privatitzant els espais radiofònics, estan traspassant diners de les classes populars a través del deute, a través de pujar els impostos, a través de deixar-nos sense treball, a través de fer-nos viure en situacions de misèria cap a les classes més riques, que continuen fent beneficis, que continuen amassant cada vegada més fortuna i reduint la gent que té aquesta fortuna, reduint les moltes caixes que hi havia en uns pocs bancs, reduint les moltes empreses que hi havia en unes grans empreses financeres que tot ho compren i ho revenen. No ens sortirem iguals, ens sortirem molt més desiguals, amb molts menys drets socials, amb molts menys drets polítics.
no és un accident, no és només que l'economia, com fa sempre el capitalisme, allò que deien les branques podrides cauen i llavors surten uns brots verds que fan créixer l'arbre. No, la filosofia de Xina que s'aplica per unes altres coses. Aquí no està passant això. Aquí s'està aprofitant aquesta crisi, aquesta baixada de moral i de defenses de la població per aplicar el programa polític del Fons Monetari Internacional, igual que es va fer a l'Amèrica Llatina als anys 90. De desregulació absoluta de l'activitat econòmica, de deixar absolutament el dret al treball i el dret a l'habitatge en bromes pesades i fer-nos viure en situacions de molta més misèria, de molta més necessitat per poder explotar-nos molt millor. Això és el que ens estem enfrontant. I per tant, davant d'aquest repte, segurament les candidatures d'Unitat Popular segurament no arribem amb la preparació, amb la potència, amb els motors que hauríem d'arribar després d'aquests 10 anys d'anar-nos construint per poder contribuir a activar, junt amb els moviments socials, amb els moviments populars, a d'altres formacions polítiques que també s'hi enfronten i fer front a aquesta crisi. Però, per sort, les candidatures d'Unitat Popular contribueixen a molts moviments socials, però no són tots els moviments socials, ni és tota la reacció que ho sabeu perfectament, perquè els últims anys en aquest país s'ha mobilitzat molta gent en defensa de molts drets. Les més grans mobilitzacions han estat en defensa del dret a decidir, que en realitat no és només la independència, no és només un canvi de bandera, és el dret a decidir la nostra vida, el nostre futur, que no ho decideixin en despatxos grisos, que no ho decideixin a dalt dels edificis de les torres de la Caixa, de la Diagonal, que no ho decideixin 4 banquers, sinó que ho pugui decidir la gent. Això, nosaltres, aquest concepte de reapropiar-nos de les decisions col·lectives, de poder decidir com volem viure, si absolutament desiguals, injustos, miserables, o volem viure dignament, amb igualtat i amb benestar, això nosaltres li diem sobirania. Li hem posat el nom de sobirania, de recuperar la sobirania sobre les institucions, sobre la democràcia, sobre l'economia, de poder dir-li a l'economia també, no, per aquí no s'hi va, no pots explotar més per aquí, frens, prou, això no és negociable, això no és mercantilitzable, això no és especulable. Això ho hem de poder dir com a societat. Hem perdut la capacitat de dir-li al capital que hi ha fronteres que no es poden passar, que hi ha drets que no es poden vulnerar i que hi ha sectors de l'economia que no es poden sotmetre a la simple lògica del benefici més alt. Això ho hem perdut i ho hem de recuperar. Això es diu sobirania política. Òbviament, en aquesta reactivació popular que hi ha hagut aquests últims anys, aquesta gent que ha lluitat contra els desnonaments a peu de caixa i a peu de banc, aquesta gent que ha sortit a defensar, a protestar contra les reformes laborals, a defensar els seus llocs de treball, a tota la gent que ha sortit en defensa del dret a decidir, de la independència i de la sobirania d'aquest país. Aquesta reactivació ha provocat, sí, ha tingut efectes, ha provocat una cosa que és clau per entendre aquestes 3 estacions, que són els 3 moments electorals que s'esdevindran aquest any i que obriran o tancaran portes a un canvi polític. I és que hi ha una crisi de règim. És que els partits tradicionals, aquells que ocupaven tot el poder, aquells que a més s'intercanviaven les cadires amb el poder financer, amb les empreses que viuen de l'administració, les elèctriques, les constructores, les que fan infraestructures, etc., i que s'intercanviaven els llocs i que tot ho tenien atado i bien atado, per fer-nos treballar a tots i guanyar molts beneficis a costa de destruir el país, tota aquesta gent ara mateix està en crisi. Cada vegada se'ls creu menys gent. És cert que no estan en crisi absoluta. Cal, com deia la cançó de Lluís Llach, estirar encara molt més l'estaca. De fet, cal lligar molts bous perquè l'estaca caigui, d'acord? Però l'estaca s'està movent. L'estaca s'està movent. Els partits tradicionals estan perdent autoritat. Els partits oligàrquics, l'oligarquia està perdent autoritat. I cada vegada la gent està reaccionant més. I això, on es veu molt clarament aquesta possibilitat, aquestes escletxes que s'estan obrint a un poder que ells pensaven que ho tenien atado i bien atado i potser no ho tenen tant atado i bien atado si ens sabem organitzar, si sabem com lluitar i com intervenir per poder-lo fer caure. Això serà segurament en el moment que més clar es veu és en els moments electorals, en els processos electorals. En què pot passar? Aquestes municipals seran claus per dibuixar des de la base que és com es construeixen les coses, que és com es construeixen des de la gent les coses, des dels fonaments cap amunt, com es fan els castells, com es fan els edificis, com es fa l'edifici més alt del món, posant la primera pedra i comencem des de baix, es construirà en aquestes municipals un mapa d'alternatives des de la base, que ha de posar els fonaments perquè a les eleccions del setembre puguem bàsicament decidir
sobre la independència del nostre país, però també decidir sobre com haurà de ser aquest país. Si haurà de ser un país basat en, una altra vegada, les multinacionals i en les polítiques neoliberals, o podrem construir un país no només independent, sinó també sobirà, que són dues coses diferents. Una porta pot portar l'altra, però no necessàriament van juntes. Un país independent és Grècia, i a Grècia se l'ha tractat com un clínex a Europa, i a la seva població com mocs, perquè és un país formalment independent, però no tenia sobirania efectiva, ni té sobirania efectiva. Per tant, país independent és necessari, és condició bàsica, però d'aquí, a més, hem de lluitar per la sobirania efectiva, per poder tenir drets, instruments d'intervenció, per poder dir que volem banca pública i transparent i democràtica, i que no tota la banca ha de ser privada i en mans de les mateixes famílies que ja la tenien quan els temps de Franco i que ja van fer la fortuna quan la Guerra Civil. Hem de poder tenir aquests instruments i això se li diu sobirania. I això ho hem de poder decidir en aquestes eleccions, perquè, ojo al dato, quan vinguin les eleccions espanyoles, llavors podem patir molt. Llavors podem patir molt. Totes les escletxes que hem aconseguit obrir al carrer i cada vegada més també a les institucions, i que segurament ens falta temps, hauríem necessitat més gent, més motors, per això deia, potser és insuficient tot el que hem fet les candidatures, amb tota la pressa que ens hem donat, amb tot l'esforç que hi hem posat, amb tota la cura que hi hem posat en construir alternatives, en donar suport a moviments socials, potser és insuficient, perquè en aquelles eleccions espanyoles es pot, segurament, si per això ens cal a les municipals i les de setembre activar tots els ressorts que tingui aquesta societat per posar aquest poble en marxa com mai, perquè depèn de qui guanyi les eleccions espanyoles, si l'única alternativa, diguéssim, que pot plantar una mica de cara, que és Podemos, no ho aconsegueix, i no ho està aconseguint a les enquestes, no ho està malauradament aconseguint a les enquestes, no està guanyant per 2/3 a les enquestes, els 2/3 els tindran Partit Popular, PSOE i Ciutadans, que són el mateix partit, que és el partit de la banca, de l'Espanya eterna, i és el mateix, exactament la mateixa merda de sempre. Què us penseu que faran? Què us penseu que faran quan després d'aquests 4 anys on el règim s'ha tambalejat, on ha vist que començaven protestes molt ben organitzades, on la gent prenia consciència, on la gent els insultava per tota la mala gestió, per haver-nos dut a la misèria, per haver-se enriquit a costa nostra, aquests 4 anys on han vist perillar el poder? Què us penseu que faran quan es tanquin aquestes eleccions espanyoles i al Congrés dels Diputats tornin a tenir majoria de 2/3? Què us penseu que faran? Tancar tots els processos i venir a Catalunya a imposar-nos un altre pacte per l'esquena, un altre pacte en despatxos com el de la transició, a tancar el procés sobiranista català i a tancar tota possibilitat de reforma de res, ni de canvi polític de res. I ho faran per venjança, perquè a Espanya l'oligarquia ha actuat i actuarà sempre per venjança. Ho faran per imposar-se i ho faran per callar qualsevol veu democràtica, com la del poble català organitzat, que és un dels 2 factors que està plantant cara al règim de l'estat espanyol, junt segurament amb Podemos i les marees, etc., que ho fan a la resta de l'estat, diguéssim, però que és un dels 2 factors que està fent tambalejar aquests temps al poder, i ho faran. Vindran a venjar-se, a tancar, a tornar a atar i bien atar una altra vegada el poder en base a un concepte centralista, neoliberal i autoritari de l'estat espanyol. Tenim, doncs, un cronòmetre que va marxa enrere. Tenim les municipals i tenim les eleccions del setembre, no només per activar-nos a nivell electoral institucional, però sí, sobretot aquí, perquè són 2 fites electorals molt importants, però també a nivell de carrer, per mobilitzar-nos, per mostrar-nos, per ocupar places i carrers, perquè quan arribin les eleccions espanyoles i contents allà a Madrid de que tornen a tenir una majoria enorme i poden anar-se imposant i pixant-se sobre de tothom, quan ho tinguin i vulguin venir a Catalunya es trobin un poble organitzat, mobilitzat, amb les institucions al seu servei, amb projectes com el de les candidatures d'Unitat Popular en marxa, creixent, compartint espais, compartint lluites, i no puguin tancar per dalt, no puguin tancar-nos per dalt, no puguin tancar-nos en despatxos a Madrid, no puguin tancar-nos en despatxos a la Caixa, el procés engegat per aquest poble, que ha de ser cap a la independència, l'obtenció d'un estat propi i de l'estat propi cap a l'inici d'un procés constituent que ens dugui a la sobirania política efectiva. I això és la democràcia, bàsicament, la democràcia, el dret de la gent a poder decidir sobre la nostra societat, sobre tots nosaltres, a viure bàsicament bé,
sense haver d'estar patint permanentment pel nostre futur, per quines lleis ens fan, per com ens maltracten, per com ens agredeixen, per com ens insulten per la televisió, a viure bé i en pau. És que no hi ha res més que és viure bé i en pau, i això es fa amb la sobirania efectiva que hem de conquerir. En aquestes municipals, construint bé i arrelant bé aquest projecte des de les bases, des dels municipis, poble a poble, comarca a comarca, i al setembre arrasant a les institucions, totes les formacions polítiques, tots els moviments polítics que defensin que aquest país ha de ser lliure, just, igualitari i sobirà. Moltes gràcies.